Dissabte al matí van arribar a la Marbella els primers equips participants de la Copa CEP 2020. Un cop confirmada la seva assistència, els fotògrafs de Nou Events van fer una instantània individual i d'equip a cadascun dels esportistes. Seguidament, un bon escalfament a pista abans de començar el partit. El bàsquet, l'handbol, el voleibol i el futbol 5 es van celebrar a les quatre pistes del pavelló. El futbol 7, en canvi, es va jugar fora, a la pista de gespa artificial de la instal·lació. Un cop finalitzats, bossa amb obsequis per a cada equip, gentilesa dels col·laboradors del Consell i entrega dels premis per part dels comitès esportius i la junta directiva. Els partits es van celebrar sense parar, matí i tarda, tot el dissabte i tot el diumenge. I amb una gran novetat, els de la pista 4 es van retransmetre en directe a través del canal de YouTube, un servei que va acumular més de 2.000 visualitzacions durant tot el cap de setmana. A més, el blog del Consell va estrenar un especial enfocat exclusivament a la Copa CEP, ple de reportatges, entrevistes i declaracions. Que nos hemos estado esforzando mucho, sobre todo como equipo, nos hemos ido apoyando entre nosotros, i que som un gran equip. Sí, bueno, vam jugar l'any passat un partit contra la Farga, unes semifinals, les vam perdre, i avui doncs, tornem a venir aquí a la Copa CEP. Ara tenim un nou entrenador, que es diu Carlos Marín, i bueno, portem un sistema de joc més centrat en el pivot, i per tant juguem més, doncs, clar, més des de la corona al pivot, i fem uns 5-out ràpid i després comencem a jugar les jugades, per exemple, al poste baix, amb el pivot, bloquejos per entrar triple i llançar. Doncs és una experiència molt maca, tant pels nens, perquè els veus disfrutar, i els joves també, veus aquell nervi d'intentar ser una mica més competitiu, i pels àrbitres és una experiència molt maca perquè és un ambient una mica diferent de la temporada regular. Com saben que són eliminatòries, doncs els nens estan com una mica més a sobre de dir ui, aquest partit ens ho juguem tot, llavors doncs, se'ls veu més motivats. Recordeu que els primers i les primeres classificades de la Copa jugaran les finals de Catalunya de l'UCEC, la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Enhorabona a tots els que heu participat a la Copa CEP 2020. I recordem quins han estat els guanyadors i guanyadores de la Copa CEP 2020. En voleibol, categoria Alevi Mixt, campió Sagrat Cor Esclaves B, sots campió La Boure A. Categoria Alevi Femení, campió Aula Escola Europea, sots campió Sagrat Cor Esclaves A. Categoria infantil mixt, campió Sagrat Cor Sarrià, sots campió Sadaco. En categoria infantil femení, campió Aula Escola Europea, sots campió Escola Secundària Els Arcs. En categoria cadet femení, campió RMSI, sots campió Jaume Balmes. En categoria juvenil femení, campió Salle Bonanova, sots campió RMSI. Passem al bàsquet, categoria Benjamí Femení, campió Club Esportiu La Salle Bonanova A, sots campió Jesuïtes Gràcia Kostka. Categoria Benjamí Mixt, campió Jesuïtes Sant Gervasi A, sots campió Escola Ipse A. Categoria Alevi Femení, campió Escola Bogatell B, sots campió Aula Escola Europea A. Categoria Alevi Mixt, campió Aula Escola Europea A, sots campió Escola Peter Pan A. Categoria infantil femení, campió Col·legi Sant Miquel A, sots campió Institut Front Marítim A. Categoria infantil mixt, campió Jesuïta Sant Gervasi A, sots campió Escola Orlandai A. Categoria cadet femení, campió Institut Front Marítim A, sots campió Jesuïta Sant Gervasi B. Categoria cadet mixt, campió Braval A, sots campió Institut Front Marítim A. Categoria juvenil femení de bàsquet, campió Jesuïta Sant Gervasi A, sots campió Col·legi Canigó A. Categoria juvenil mixt, campió Braval A, sots campió Col·legi Alemany de Barcelona A. En futbol 5, categoria Benjamí mixt, campió Jesuïtes Gràcia Kostka B, sots campió Liceu Francesc Bonsoleil A. Categoria Alevi mixt, campió Col·legi Sant Miquel B, sots campió Club Esportiu Vincit Provençalenc A. Categoria infantil mixt, campió Aula Escola Europea A, sots campió Futbol Rosario Central A. Categoria cadet femení, campió Escola Futbol Sala Prosperitat A, sots campió Liceu Francesc Bonsoleil A. Categoria cadet mixt, campió Escola Gravol A, sots campió Dominiques Barcelona A. Categoria juvenil mixt, campió Liceu Francesc de Gavà, sots campió Jesuïtes Sant Gervasi. I en handbol, categoria Benjamí mixt,
campió Sant Miquel, sots campió Handbol Claret Gràcia, categoria Aleví Mixt, campió Barcelona Sants, sots campió Sant Andreu, i en el cas del futbol 7, tant la categoria Aleví com Benjamí Mixt, campió Barça Escola A, sots campió Barça Escola B. Enhorabona als campions i campiones d'aquesta Copa CEP i gràcies a tots els equips que heu participat.